Així, a primers de gener, el president del Círculo Ecuestre, Borja García Nieto, escrivia a La Vanguardia un article intitulat 1714, bons i mals catalans, on, evidentment, García Nieto defensava l'espanyolitat de Catalunya i deia que la caiguda de Barcelona del 1714 va ser un revulsiu pels catalans perquè va encetar un llarg període de prosperitat econòmica. I diu, tal com va dir Jaume Vicens i Vives, afirma Borja García Nieto. Divendres de la setmana passada, al mateix diari La Vanguardia, divendres de la setmana passada, a La Vanguardia, Francesc de Carreras torna a treure a relluir el seny Vicenç Vivista amb un títol, això sí, una mica pretensiós, perquè es diu què és el seny? I ell intenta respondre, doncs això, què és el seny? Jo els he de dir que l'article del catedràtic de dret constitucional ens demostra com n'és de comprensible que les constitucions espanyoles hagin estat històricament exemple d'autèntics abords jurídics sense cap mena de prestigi. És comprensible llegint a Francesc de Carreras. Però Francesc de Carreras, què diu? Diu, Senyor Rauxa, ¿tienen algo que ver con una constitución? Tienen mucho que ver. Es más, una constitución, entre otras cosas, es un instrumento del seny para los momentos que una sociedad está dominada por la rauxa. Tots vostès estan dominats, sàpigo, per la rauxa, en aquests moments. I més endavant apunta, las buenas constituciones son un puro producto del seny y sirven para superar los momentos de rauxa, com el que estem vivint, naturalment, aquí. Ja podem veure que la Constitució espanyola és allò que diuen en castellà que tanto vale para un frucido que para un descosido. I, en definitiva, el seny i la rauxa d'en Vicenç Vives també valen, doncs, pràcticament pel mateix. Es pot aplicar, de fet, a qualsevol situació política que visquem a Catalunya. Però, finalment, anem, com a tercer exemple, a un llibre publicat a primers d'aquest any per un dels que podríem anomenar gurús de l'unionisme, potser, i ho he de reconèixer, un dels més capacitats, jo personalment hi he tingut innombrables debats amb ell, que és Juan Carlos Girauta. El llibre és Jo votaré no. I quan l'autor defensa la vigència de la Constitució espanyola, ho fa tirant amb bala contra tot el ex-vicenç-vivisme que ara s'ha passat darrerament a l'eufemístic dret a decidir. Y digo, lo diré de una vez, la visión de España de Vicens Vives es la que subyace en la Constitución española de 1978. Siempre me ha extrañado que no se destaque este hecho ahora. Val a dir, i no ho dic pas content, ni molt menys,